5 dècimes de joc, empat a 72 i aquesta cistella de CJ Barsdale sobre la botzina que permet la primera victòria de la història del Club Bàsquet Salou a Lliga LEP Plata, Huesca 72, Salou 74, davant un conjunt aragonès que acaba de baixar de la Lliga LEP i que sobre el paper és un dels favorits per tornar a pujar a la segona divisió del bàsquet a Espanya. Parcials de 23 a 19, 13 a 21, és a dir, que els de Jesús Muñiz van marxar al descans amb avantatge a l'electrònic, 20 a 18 i 16 a 16. És cert que el partit mai va arribar a trencar-se i que sempre hi havia una nova reacció del Huesca que va arribar a situar-se per davant en el marcador a manca de pocs instants per a l'acabament. Va recuperar un parell d'efectius al Salou amb la tornada de Justinas i Xavi Hernández. Per cert que el lituà va signar un gran partit sent el màxim anotador del Salou, autor de 21 punts. Continua sent baixa per lesió, en canvi, Iker Montero. Aquesta rotació limitada i, sobretot, la manca d'entrenaments de qualitat per les baixes de les últimes setmanes de tota la pretemporada i la manca d'un pavelló propi a Salou per les inclemències meteorològiques, el del Milà, que van destrossar el parquet, provoquen que jugadors com Artur Alaminos haguessin de disputar tots els minuts, 40 minuts de pista d'Artur Alaminos, en un esforç màxim amb molt pocs precedents en aquestes categories i que diu molt del compromís dels jugadors del conjunt de la capital de la Costa Daurada, que poc temps tindran per descansar, entrenen jugant dissabte, 7:45, un altre cop a domicili a la pista del Gran Canària, tercer partit amb un balanç d'1-1 en aquesta LEP Plata.